13 membres de la comissió Arturo Mas aspiren a espentes, polsades, però què feu? Què és això? Un poc d'ordre. Totes elles volen ser, bé, tampoc totes, Jo no vull ser. però han arribat fins ací, fins a este càsting. Això és Operació Fallera. Fallera major, clar, i només hi ha lloc per a una. Vull ser fallera major. En el camí s'hauran d'enfrontar a este jurat i les seues incòmodes i a voltes inoportunes preguntes. Si el xiquet a mitjan presentació li agarra fam, què fem? I hauran de suportar alguns comentaris. ¿Estudias o trabajas? Operació Fallera Major.